Una joieria amb les portes ben obertes. Així és Coetània, un establiment que va néixer fa 3 anys i mig al barri del Poble Sec, amb una aposta innovadora sobre el concepte de vendre joies. És una joieria molt de proximitat, és a dir, tenim la porta oberta, pot entrar qui vulgui, no hi ha escàners a l'entrada, aquests filtres que acostumen a tenir les joieries com més convencionals. I llavors amb aquest caràcter de proximitat també es té amb el procés creatiu. O sigui, nosaltres hem posat el taller als peus del client literalment, amb una finestra panoràmica, per permetre que ells opinin i participin de les joies que al final se les han de fer seves. El fem participar com? Doncs que ell ja ve aquí amb una idea o mentre parlem amb ell la idea sorgeix. Intentem que el client ens expliqui una història i aquesta història ens porti cap a un disseny que després serà una joia. Aquesta botiga taller ha estat guardonada amb diversos premis, entre altres el Premi Barcelona Millor Botiga del Món, en la categoria d'establiment de nova obertura. Alguns dels motius han estat la seva contribució a revitalitzar el comerç del barri i la implicació dels seus fundadors en projectes i activitats que es duen a terme al Poble Sec, com per exemple els gegants. Tenim la geganta, que és la Rosa, que és una vedet, era molt estupenda, però les arracades que portava eren plomes. Vam dir, vale, doncs li fem les arracades. Sí, sí, li vam fer unes arracades de 25 centímetres amb unes maragdes de vidre. A Coetània s'hi pot trobar un gran ventall de joies, des de les que hi proposen els propis fundadors, que ja han tret 3 col·leccions, fins a polseres o anells fets a mida, que amaguen part de la vida dels mateixos clients. Lluny d'estancar-se, a Coetània ja pensen en el futur proper, que girarà entorn d'una línia més ecològica i socialment més responsable per seguir fent d'aquest establiment una referència del comerç del Poble Sec. Sí, més com el naïf, el lleuger, el lleuger.